Arribem ja al final, però abans sí que ens agradaria cedir el micròfon a la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Vic, la senyora Elisabet Franquesa. Bon dia a tots, no patiu, seré breu. Els polítics ens enrotllem, però intentaré. Soc mestre i per tant també es nota. D'entrada, agrair a la Fundació la possibilitat d'avui a la nostra ciutat acollir aquestes jornades, unes jornades amb una qualitat formativa que, deixeu-m'ho dir, feia temps que no veia. Per tant, gràcies. Dius que a la ciutat puguem oferir espais com aquests personalment m'enorgulleix. Em sento còmode, em sento com a casa perquè sóc exalumne de l'Escorial de Vic. Vaig entrar-hi amb 4 anys i em vaig sortir a tercer de BUP, ja no sé quina edat era llavors, perquè no hi havia cou, perquè si no segurament hagués fet el cou aquí. I actualment soc mare. Aquest càrrec el deixaré aquest any, la meva filla petita acaba el segon de batxillerat, el batxibac, i ho han fet tan bé que me l'envien a França. Vull dir, molt bé, perfecte, doncs apa, aquí estarem. Res, de la valoració de les jornades. Hem començat amb el doctor Collet i ens comentava aquella diapositiva fosca, aquell moment, no? Opac, aquell moment de poca llum. Jo penso que amb coses com les d'avui hi ha llum. Hem vist que se'ns encenien petites espelmes, recorreguts a fer, acabem amb una recerca que ens diu molta cosa. Pel camí hem vist diagnòstics i hem vist possibilitats de tractaments i hem vist situacions d'aprenentatge positives. Tant al món educatiu com al món familiar hem vist la llum, per tant, això és positiu. I en unes jornades com les d'avui hem estat capaços de posar arquitectura, de posar estructures i de dir hi ha feina per fer, anem-la a fer. Com a administració pública, en aquest cas, representant del consistori de Vic, dius que a la ciutat hem fet una aposta molt ferma amb el camp de amb el neurodesenvolupament. Nosaltres hem ofert la possibilitat a tots els 14 centres de la ciutat fer un cribatge amb l'equip de Sant Joan de Déu al nivell de segon de primària i al nivell de primer d'ESO per intentar donar resposta i desangoixar les aules, els pares. Estem aquí, en un trimestre han sigut capaços de fer aquest cribatge massiu a la ciutat. Estem fent el retorn d'aquest primer cribatge i tenim ja preparat què en fem dels diagnòstics, perquè d'aquí ara hem de diagnosticar, no? Hem de fer alguna cosa. Doncs estem aquí negociant què farem ara, ens falten dades, ens falta saber exactament això econòmicament en què es tradueix, evidentment, però la voluntat hi és i per tant la ciutat hi som, volem ser-hi i continuarem sent. Animeu-vos als que sou d'altres poblacions que si hi ha alguna direcció aquí que està interessada en conèixer el projecte, em poso a la disposició, podeu parlar amb el vostre consistori, puc rebre a qui calgui. Dius que Vilafranca del Penedès ja s'ha posat en contacte amb nosaltres i ja estan treballant amb la mateixa línia. Per tant, bones notícies, jo penso, ja que el departament no és capaç de posar-se endavant d'aquestes recerques, fem-ho des de les altres administracions. També sapigueu que he apretat a la consellera en aquest camp. De fet, a la que ella va ser consellera la vaig cridar a la ciutat, li vaig comentar que nosaltres anàvem per aquí i que esperava el seu recolzament. Avui amb la Gemma Boix, que tinc llargues xerrades, també n'hem parlat i que s'estan movent coses. Per tant, també un punt a favor perquè potser sí que aconseguirem que les administracions s'hi posin. Per altra banda, dius que he estat convidada a una sessió de treball amb la taula d'educació al Parlament de Catalunya. Sabeu que a Vic tenim certa influència al Parlament en aquests moments. La presidenta és una biguetana, és l'exalcaldessa, la que em va fitxant a mi per entrar al consistori. Li vaig dir no sé què vols de mi perquè jo no sé res, soc una simple mestra de matemàtiques, vull dir, veure. Però i m'han demanat això, anar a explicar concretament aquesta recerca i aquest abordatge que estem fent nosaltres a la ciutat per sortir del pou quan ens trobem tots plegats amb aquella foscor que ens parlava el doctor Collet. Res, com a conclusions, què us diria jo? Pares, de Messis n'hi ha molt pocs. Traguem-ho del cap.
què volem els pares i les mares? Si us plantegeu què vols pel teu fill, que sigui feliç. L'altre dia estàvem al gremi de la construcció de Vic, d'Osona, desesperats. No tenen paletes, no hi ha paletes. Sabeu què cobra un paleta? Un paleta que puja totxos. Em deien, Bet, és que no és un paleta eminència en volta catalana, és un paleta que puja totxos. 3.000 euros al mes, no els cobro pas jo. I treballo dissabtes i diumenges. Per tant, pares, obrim. Messis pocs, però que siguin feliços. Professionals, què us diria jo? Sigueu sensibles, ha sortit avui això aquí. Sigueu sensibles, acompanyem els nostres infants, els nostres alumnes. A l'aula tots som diferents. Per què no donem importància a un alumne que porta ulleres? Ja ho tenim molt assumit, no? Els mestres també en portem, perquè al final arriba una edat que ja no t'hi veus. Per què volem que facin tots el mateix? De veritat que a casa tots fem el mateix? De veritat que el meu home fa el mateix que jo, Déu se n'en guard? I que jo fes el mateix que ell, Déu se n'en guard i mig? Per tant, ho tenim molt clar en certs moments i llavors ho posem a l'aula i no ho acceptem. Pares, messis mestres, sensibilitat i formació en allò que no hem estat educats, que ens falta coses. Per tant, bones jornades, gràcies Badrunes Catalunya, gràcies Badrunes Vic. Bé, estem arribant a la recta final de la jornada i abans de marxar d'aquesta sala i anar cadascú amb el seu director o directora general de l'escola o bé psicopedagog, us volem agrair a tots la vostra presència. Un dissabte al matí veure la sala tota plena, la veritat, és per agrair. Afegir també que el nostre itinerari amb les escoles Badrunes, la UTAE, la nostra unitat, va començar el 2010, és a dir que portem molts anys. Aquesta jornada és un punt més dins de l'itinerari i aquí davant de tots vull agrair personalment a la figura de l'Ismael, que gràcies a ell sí, tot això s'ha pogut portar a terme, totes les accions que hem fet. Que continuarem treballant i ens queda molt de camí per fer, però un agraïment a la Fundació, a les escoles, amb tota la col·laboració que heu fet al llarg de tots aquests anys. Moltes gràcies. No te'n vagis, Anna. A mi m'has fet posar vermell. Ara toca fer-te posar vermell a tu també, no? No, home, la veritat és que també, ella m'ha agraït la feina, hem treballat, fa molts anys que treballem junts, i la veritat és que és un plaer poder treballar amb ella, també perquè facilita molt la feina, i poder treballar en Sant Joan de Déu amb aspectes com els que hem abordat avui, doncs la veritat és que és un privilegi també, aprofito per agrair la seva tasca i la tasca que fa cada dia Sant Joan de Déu.